referida a l'Scrabble del procés. D'entrada retrocedirem fins al 2010, perquè després de la sentència de l'Estatut es va posar de moda el concepte del dret a decidir. L'intentava abanderar l'Esquerra Republicana, llavors encara de Joan Puigcercós, però també el defensava la Convergència i Unió d'Artur Mas. Si bé la gran aposta de Mas en aquelles èpoques era una altra. La del pacte fiscal, però el 2012 s'estavella a la Moncloa just pocs dies després de la primera gran manifestació independentista als carrers de Barcelona. I a partir de llavors el discurs canvia. El president Mas comença a parlar ja d'estat propi i també de la celebració d'una consulta sobre el futur polític de Catalunya. Pel que fa a Esquerra Republicana, que a partir de finals del 2011 estaria ja dirigida per Oriol Junqueras, doncs parlava desacomplexadament d'independència i també de celebrar un referèndum d'autodeterminació. Un altre dels llocs comuns recurrents de Mas, ja llavors, era el famós carregar-se de raons per poder anar avançant mica en mica cap a aquest desitjat estat propi des del punt de vista del president Mas. D'aquesta manera arribem a la consulta del 9-N i després que se celebrés, Mas, amb Convergència, ja sense Unió, per tant, també comença a apel·lar a un altre concepte, el d'unitat, amb l'objectiu que totes les forces independentistes s'apleguessin al voltant d'una llista única. Esquerra, a contracor, hi acabaria accedint, però en canvi no la CUP. I és d'aquesta manera que ens situem ja al setembre del 2015 amb les famoses eleccions plebiscitàries. Així les van definir els partits independentistes amb l'objectiu que l'electorat tingués clar que no estàvem davant d'uns comicis corrents, sinó que era, de fet, un referèndum de facto. I a partir de llavors, al mapa polític català s'hi imposen fonamentalment dos grans mantres. El primer són les famoses i mai vistes, per cert, estructures d'estat, i també els 18 mesos, que era el termini fixat per culminar la independència. Però tot això s'altera al setembre del 2016, quan el president Puigdemont decideix virar de nou i plantejar la idea d'un nou referèndum, un referèndum que acabaria sent unilateral, el RUI, i que havia de servir per legitimar després una DUI, una declaració unilateral d'independència. Esquerra, que estava integrada dins de Junts pel Sí, avala aquest gir estratègic i també ho acabaria fent la CUP. Però després de la tardor del 2017, l'unilateralitat va perdent pistonada. Esquerra abraça aquest discurs de la negociació i del diàleg. Aquestes dues paraules apareixen fins a 40 vegades en el programa electoral dels republicans del 21 de desembre de l'any 17 i també introdueixen el concepte d'acumulació, amb la idea d'acumular forces, de ser més. És una manera, un eufemisme d'alguna manera, per parlar d'allò d'eixamplar la base. I Junts? Doncs Junts per Catalunya introdueix un altre concepte, mica en mica, especialment a partir del 2019, que és el de la confrontació. Aquí també s'hi troba la CUP i tots dos partits, a més, són partidaris de la desobediència per avançar en el camí cap a la independència. Esquerra també la comparteix, sempre però que s'emmarqui en una estratègia global del sobiranisme. I l'última incorporació al lèxic de l'independentisme és una que veiem en els acords amb la CUP i amb Junts, i també, evidentment, d'Esquerra, perquè aquesta legislatura comencés a caminar, és el concepte d'embat, l'embat democràtic, el nexe, la ròtula que uneix Esquerra, Junts i la CUP per si fracassa la via del diàleg. Fins ara ningú ha explicat en què consistirà exactament aquest embat, però tampoc fins ara ningú havia descartat que pogués ser unilateral. El que passa és que l'article d'aquesta setmana d'Oriol Junqueras sí que semblava enterrar la via unilateral, i això és el que ha reobert la caixa dels trons, Cris. Déu-n'hi-do, quin escravel, Jordi. Què et sembla? Ens ha quedat maco, eh? Home, però sí, molta paraula hi ha aquí, eh? Gràcies. Moltíssima.